Hola a tothom, com esteu? Gràcies per ser aquí, per compartir amb nosaltres aquest espai de Terra de Marca 21, el programa de Terramar, del grup Terramar, en col·laboració amb Tot República i que emetem, com sempre i com és habitual, des del canal 20 d'Olèrdola. En el programa d'avui parlarem del Consell Municipal del Foment del Català de Vilafranca del Penedès, que s'ha estrenat fa molt poc. Un espai que vol ser de coordinació i impuls i que neix amb un objectiu, que és l'objectiu de promoure l'ús social del català en tots els àmbits del municipi, des de l'educació fins al comerç, passant per l'administració, la cultura i el món associatiu. La creació d'aquest Consell és, si més no a priori, una bona notícia per la llengua, ja que posa sobre la taula la necessitat de passar de la voluntat a l'acció coordinada. Ara bé, caldrà veure si aquesta eina serà realment efectiva o si acabarà sent, com de vegades i malauradament passa, una estructura buida, pensada més per justificar mancances que no pas per revertir-les. Per això serà clau el seguiment continuat d'aquest Consell, l'avaluació rigorosa i la implicació real de tots els agents que en formen part. Compromís amb la llengua no pot ser només simbòlic ni quedar-se en declaracions de bones intencions. En aquest sentit, Vilafranca té ara l'oportunitat, però també la responsabilitat de demostrar que una política lingüística municipal valenta, oberta i transversal és possible. I en parlarem amb en Jaume Claramunt. Benvingut, Jaume. Molt bé, moltes gràcies. En Jaume Claramunt, com a membre de la plataforma Tot República, que ja els hem tingut abans en aquest programa parlant, per exemple, del mapa de la vergonya i aquella acció que es va fer amb els establiments d'aquí de Vilafranca. El reglament del Consell. Tenim un reglament que estableix unes funcions, un marc bastant clar. Creus que realment aquest òrgan pot tenir una, una acció real, un impacte real en el foment del català? Bé, és difícil d'avaluar-ho en aquestes Acaba de alçades, no? començar, Acaba de començar Sí. i també sabem que una cosa és el que s'escriu, diguéssim, no? Tot i que el reglament és molt vague en moltes coses. Tot és proposar, tot és mirar, tot és aconsellar, o sigui, no hi ha cap capacitat, diguéssim, real tot passa després per l'Ajuntament, no? Per tant, és un òrgan, diguéssim, consultiu de l'Ajuntament, d'alguna manera, o d'aquesta nova regidoria de política lingüística que s'ha creat. Per tant, aquí ja et fa estar una mica escèptic, no? Si ens mirem després, doncs, la política lingüística o la defensa de la llengua que ha tingut especialment el PSC, no? Que és el que està en aquests moments en el govern, doncs, bé, hauríem de ser encara més escèptics, no? Tot i que ells, clar, ara et diuen, no, és que nosaltres fa 2 anys que hi som. Bueno, fa 2 anys, a veure, per favor, el PSC fa 50 anys que mana a Vilafranca. La majoria sols, vull dir, només en petits períodes han hagut de pactar, que, de fet, les millores, diguéssim, lingüístiques que s'han produït va ser primer en un moment que van tenir un govern amb Esquerra Republicana que van fer el primer reglament d'ús intern, diguéssim, del català a l'Ajuntament, i en aquest moment doncs, també han aprovat la regidoria per un pacte amb la CUP, perquè els aprovessin els pressupostos, si no tampoc hi havia cap voluntat específica, no? Per tant, molt d'escepticisme. Ara, com deies tu, doncs, totes les oportunitats que ens donguin per defensar el català i per fer sentir la veu de la gent que estem treballant al carrer pel català, doncs s'han d'aprofitar. Caldrà veure com es va desenvolupant al Exacte. llarg dels mesos. Has parlat de la regidoria de política lingüística. És una regidoria que s'ha creat també fa molt poc, però que en aquests moments depèn de cultura? Depèn de cultura. Depèn de cultura. I Sí. com veieu la creació d'aquesta regidoria? Bueno, totes les coses que fas per força són, no? Vull dir, les has de posar entre cometes. Vols dir que el partit no ho tenia en el seu programa? No ho tenien i la CUP va exigir això per aprovar els pressupostos. Bueno, doncs, vale, han fet una regidoria, li han posat en la mateixa conselleria, regidoria de cultura, amb un pressupost molt minso.
jo crec que, tenint en compte els timings que fa servir l'Ajuntament, pensa que el Consell Municipal aquest fa més d'un any que ens el van anunciar. I fins i tot en la constitució del Consell van dir, bueno, hem estat treballant-hi un any, per fer un reglament que té 6 pàgines, que si treus els preàmbuls i treus les signatures del final, no hi ha res. I un reglament que deu ser molt similar al d'altres... És una cosa senzillíssima, que hi ha un any de treball per fer això, bueno, doncs per engegar la conselleria, la regidoria aquesta, que necessiten un tècnic, que necessiten no sé què, jo crec que es poliran la legislatura i és una manera més doncs, d'emblanquir doncs, un govern que ells saben que neix coix, doncs, perquè doncs, bueno, és fruit de que el món independentista es va abstenir majoritàriament en el seu moment i ells doncs, han tingut una majoria que no els hi pertoca, diguéssim. No? Vull dir, per tant, No és la real de la que exacte. faria... Llavors, doncs, ara fan aquests gestos, crec jo, vull dir, això és una opinió personal, Sí, sí. Vull dir, fan aquests gestos doncs, per intentar apaivagar una mica doncs, la crítica social que hi pugui haver. La composició del Consell. Qui hi ha en aquest Consell? Bueno, Sense, sí. No cal entrar en No, detalls, ja, però vull dir... però com aquesta està compost aquesta és aquest una de Consell? les altres trampes, entre cometes, no? Perquè al final hi ha tanta gent allà dintre, són 22 persones, més la regidora, més un tècnic de cultura, més no sé què, o sigui, allà hi ha tanta gent i tan diversa que jo veig dificilíssim que d'allà en surti res. De fet, en la Constitució ja es va veure, vull dir que hi havia molt d'allò de promocionar, de proposar, no sé què, i no hi havia en cap moment, no s'ha posat sobre la taula el compliment de les lleis, no? Que és el que hauríem de començar. O sigui, d'entrada hauríem de començar perquè es compleix la llei de política lingüística. A partir d'aquí, evidentment, amb això no n'hi ha prou, perquè doncs, el que ens trobem ara és una situació sociolingüística doncs, complicada, que no només depèn de si els rètols estan bé o no estan bé o t'atenen... No? I per tant, sí que s'ha de fer promoció de l'ús del català, s'ha de mirar que els nanos a les escoles parlin català entre ells, etc. Però d'entrada, el que ja no hauríem d'estar discutint en aquestes alçades és que es fes complir la llei de política lingüística. I encara, a dintre d'aquest Consell, encara hi ha gent que, saps, que no ho trobava massa bé, perquè esclar, no podem obligar la gent... Bueno, que no l'obliguem a parar amb un semàfor vermell i no ens posem pas... Vull dir, és el mateix, és una llei que està aprovada fa molt de temps i s'ha de complir. Llavors, per què aquesta llei en el català sempre s'hi veu tothom amb cor i llavors no cal complir-la, no? Si es fem el català i qualsevol altra De fet, tonteria. no hi ha el mateix raser amb la llei de política lingüística amb altres lleis. Ah, exacte. És a dir, aquesta similitud que feies amb el semàfor, oi? Si un cotxe es passa un semàfor en vermell, doncs rep una multa. En canvi, en la llengua, doncs, si un... No diem, bueno, és que mirarem de fer-li un curset, no de que em vegi que això no és cívic, passar-se el semàfor, no? I això no va per aquí, la cosa. I això parlant d'aquesta cosa més així, més senzilleta, perquè si parlem d'altres temes de violència de gènere, coses d'aquest tipus, no es pot anar amb aquest bonisme, diguéssim. Doncs, en canvi, amb el català, doncs sembla que ens faci por a nosaltres imposar, diguéssim, el que ens pertoca com a nació, no? Com a poble. Escolta'm, tots els pobles del món fan això. Tots els estats, totes les nacions estan per fer que la seva llengua sigui la que es faci servir. Llavors, sobretot si hi ha una llei. bueno, una llei però encara més, no? Sí. Si no, sempre hi ha un càstig, no? Mm. Tu creus o penses que aquest Consell es podria millorar d'alguna manera, tal com ha sortit ara? Tal com ha sortit ara, bueno, serà el que és. O sigui, un lloc on anirem a parlar, gent que estem per una defensa estricta i contundent de la llengua, a gent que, bueno, doncs mira, sí, s'ha de parlar català, i està bé que parlem català, però vull dir, no tenen un interès especial, no? Més enllà que després doncs, hi hagi moviments allà dintre de presència de partits i coses d'aquestes que també... I són els partits en aquest Consell? I són els partits, estan representats, a més hi ha un representant de cada partit. Però, a més, clar, aquí ens vam trobar que això s'haurà de mirar com es resol, perquè ens vam trobar gent que, representant altres sectors, doncs eren gent de partit. Clar, una cosa és que tu tinguis les teves afinitats ideològiques, que com tothom, no? Vull dir, però
que tinguis un càrrec de partit, que hagis entrat, que siguis a la llista d'un partit polític que ja té una representació i que estiguis allà representant doncs, un Una sector, entitat, una una entitat associació o una determinada. associació o un sindicat, doncs fa que la cosa quedi molt esbiaixada. I la representació de les associacions i entitats de Vilafranca, perquè, esclar, entitats i associacions n'hi ha moltíssimes a Sí. Vilafranca, i quina Bueno, representació ells hi jo ha? crec que s'han limitat exclusivament a donar-nos veu a nosaltres, que són els que ens hem queixat, no? Vull dir, la gent que formem part de Tot República, doncs, i ens han donat veu, de fet, nosaltres hi som tots, i no hi ha pràcticament cap més entitat. Vull dir, com si no hi hagués interès en la llengua. Evidentment que les entitats sobiranistes o que estem batallant també per la llengua i que moltes vam començar per la llengua fa 30 anys, doncs hi hem de ser, no?, d'alguna manera, però també hi haurien d'haver altres entitats que poden tenir una incidència real més important a l'hora de transmetre o de vehicular el que es pugui parlar allà dintre, no? Vull dir, des d'esplais, El món de la joventut, el per món exemple, esportiu. o el món casteller, Exacte. tan important que els castells són a Vilafranca, Sí, està representat algun d'ells? no, No hi ha cap. no hi ha representant, vull dir, No hi ha. Déu-n'hi-do. Recordem que els membres de Tot República són Òmnium al Penedès, la CAL, la Coordinadora d'Associacions per la Llengua, la Marxa de Torxes, el Consell de la República, l'Agrícol, literari, bueno, l'Agrícola en general, i també l'Assemblea Nacional Catalana. però que l'Assemblea no participa en aquest Consell perquè Per ells tenen qüestions política polítiques, que interna, allà on hi ha el els 155, partits del 155, ells no hi per col·laboren. una qüestió d'ètica política no Exacte. hi volen Sí, participar. que potser els haurem d'acabar donant la raó, perquè vull dir que a vegades el que fas... O sigui, el dubte existencial d'aquestes comissions, d'aquests consells, és dir, bueno, realment serveix o l'única utilitat que tindrà és blanquejar el PSC a Vilafranca? I aquest és el dubte. Cada quan pensa reunir-se aquest Consell? Bueno, aquest és un altre. O sigui, en principi farà 3 reunions a l'any. 3 a l'any. 3 a l'any Això és per anar a fer petar la xerrada allà i ja està. s'acabarà convertint en una tertúlia Exacte. una tertúlia de bar, però situada en un altre espai. De fet, ja vam avançar la primera reunió que evidentment nosaltres donàvem un termini, no? Els 100 dies, diguéssim, de confiança, però que si veiem que aquest Consell no serveix per res, doncs nosaltres ens retirarem, evidentment, no? I seguirem fiscalitzant doncs, l'acció de govern i què s'ha fet. No? Dintre del Consell també es va parlar d'un estudi que fa la Generalitat de Catalunya mitjançant política lingüística, que el fa cada 3 anys. Bueno, el va fent, o sigui, en fa cada any, però a diferents municipis. A diferents municipis. Exacte, o sigui, fa una quinzena de municipis cada any. I, per tant, aquí et toca l'últim que havíem fet a Vilafranca, em sembla que era del 18. I aquest que ara és de Vilafranca, el 24, que l'han publicat ara mateix. L'han publicat ara, és un estudi sobre l'ús de la llengua. En l'espai comercial. A l'espai comercial, al món dels establiments. Les dades, que jo sé que ja no t'ho has mirat a fons, però t'ho has mirat una mica, i les dades, no sé si són sorprenents o no, potser, en tot cas, són agradoses, diguem-ne. Sí, no, vull dir, a Vilafranca són sorprenentment bones, tan sorprenentment que ens escama, diguéssim. Que dius, serà possible, no? Ara, clar, també les estadístiques tenen això, no? Que a vegades tu vius en una bombolla d'alguna manera, en un entorn, diguéssim, en què doncs, tu sents que no es parla català en un lloc i ja en fas d'això una categoria i potser n'hi ha més, però vull dir, les dades a Vilafranca són força bones. I m'estranya que siguin tan bones. No podem dubtar, en principi, ni de l'empresa que ho fa, ni del mètode que segueix. L'empresa potser sí, perquè... Però diu, per exemple, a Vilafranca el 63,8% de les persones que atenen al públic, els comerços, inicien la conversa en català. Inicien, O sigui que ja hi ha un dependent o hi ha qui sigui, entra una persona i ells inicien el bon dia, què vol o que sigui en català. I diuen que fins un 79,8%, o sigui, gairebé un 80%, continuen parlant en català si el client o la clienta doncs, parla en català. És una dada
força bona, diguem-ne, Sí. dins del panorama general de la Si llengua. fos així, ja podríem plegar tots, perquè no ens caldria. Vull dir, Si això fos general, diguem-ne, seria perfecte, no? no tinc aquesta sensació, no tenim aquesta sensació, no, a Vilafranca. Vull dir... De totes maneres, tu comentaves, fora de plató, que mirant, diguem-ne, dades d'altres poblacions, això baixa immediatament, Bueno, no? Per exemple, el Vendrell. per exemple, el Vendrell és unes dades terrorífiques, perquè aquest 69% em sembla que et saluden en català, el Vendrell es converteix en un 29%. Clar, és una baixada impressionant. Que ja sabem que el Vendrell, doncs, no és Vilafranca, no, per dir-ho així. I Vendrell i Vilanova també baixa moltíssim, també està per sota dels 50, Sitges està també terrible, o sigui, tota El litoral, diguem-ne. tota la zona del litoral totes les hi ha hagut poblacions molt de turisme i molta feina, diguéssim. Això potser seria un indicatiu de que l'enquesta està ben feta, perquè si fos Sí, molt bona a tot arreu, diríem, home, aquí ens estan enredant, però si realment fluctua, depèn de la població. sí, no, per això vull dir que les dades s'han d'estudiar bé, a més, sortosament, doncs aquí ens han donat, estan públiques, digués, les dades en brut. Per tant, doncs hi ha cada establiment Sí. amb tota la informació que han recollit d'aquell establiment. Per tant, Es pot comprovar. es pot comprovar. Bueno, de fet, jo crec que tots republicans plantejarem Des de Torre República farem alguna cosa. fer alguna cosa, doncs, per fiscalitzar o per, diguéssim, comprovar la veracitat, diguéssim, d'això, no? Vull dir, perquè ens estranya molt. Estranya molt. Perquè, per exemple, una altra dada és que el compliment de la llei de política lingüística, això que comentàvem abans, no? El 93,2% s'adequa pel que fa a la retolació identificativa i el 95,7%, o sigui, ens acostem al 100% respecte a la retolació horària. O sigui, això és gairebé la totalitat. I és estrany, exacte, perquè vull dir, aquests percentatges pràcticament el que queda és allò que se'n diu estructural, diguéssim, no? Vull dir, bueno, perquè alguna fallada en l'estadística doncs fa que no puguis arribar al 100, però pràcticament estem parlant del 100%. Clar, jo ara no sé quants establiments hi ha a Vilafranca, però nosaltres, precisament en el mapa de la Vergonya, el mapa aquell de la Vergonya, ens en sortien 130. 130 130 sobre quants... No, perquè clar, nosaltres només vam inventariar els que no complien. Per tant, ens sortien 130, deixa-ho amb 100 establiments que no complien. Clar, seguint aquesta lògica, si només no compleixen el 5%, haurien d'haver-hi 1.200 o 1.300 establiments a Vilafranca. Jo ara no t'ho sabré dir, però no em sembla que sigui aquest alguna cosa el percentatge. Per tant, s'hauria de comprovar. De totes maneres, sí que per molt, diguem-ne, que pugui fallar aquestes dades, dintre de tot, segurament, Vilafranca és diferent, una mica diferent d'altres pobles. És pobles. una zona, a les dades del 24, que hi ha una sèrie de municipis, diguéssim, no? Ja es veu que hi ha zones, doncs, Vilafranca, hi ha Vic, hi ha Berga, zones on la presència del català és important encara. Ara, clar, demogràficament tenim el pes que tenim. Al final, doncs, Vilanova, Mataró i tots aquests que estan molt avall, doncs aquests demogràficament són molt més importants, no? I doncs aquí és on tenim... Barcelona, Hospitalet... No sé quin any ho faran, però vull dir que clar, sí. Escolta, hem de parlar d'una altra cosa, que és un acte que fa Torre República, que és el 26. Que és el dijous 26. 26, és dir, d'aquí una setmana, el 26, a les 7 de la tarda. A les 7 de la tarda, a l'Agrícol, a la Sala Noble. A la Sala de l'Agrícol. I allà, de fet, és presentació d'un llibre, però en realitat serà una mica un debat, una xerrada, una xerrada entre l'autor, que és en Jordi Martí Montllau. El llibre és El mite del bilingüisme, un llibre que ha publicat en Jordi Martí, i precisament heu portat, per fer d'oponent, entre cometes, més que oponent serà una mica... Per fer la conversa, fer la xerrada, heu portat la Júlia Ojeda, que precisament li va prologar el llibre al Jordi Martí. Per tant, se suposa que tots dos n'hi ha en una línia similar. El que passa que on un no arribi, arribarà l'altre. Així que podran anar-se complementant. L'has llegit, aquest llibre? L'he llegit, aquell llibre.
Quin resum ens podries fer? Bé, Quina síntesi? la primera idea és que no, de fet no té massa res a veure amb el títol. Mm? Perquè vull dir, clar, nosaltres estem acostumats a que hagin aparegut en el mercat diferents llibres doncs, plasmant el bilingüisme, no? Des del Pau el Vidal, Vidal, que va fer el bilingüisme mata, etc. Molts llibres que parlen sociològicament del bilingüisme. No? Ell no parla ben bé del bilingüisme, sinó del que ha posat en el subtítol, que és la continuació del seu llibre anterior, que era Llengua i Identitat Nacional. Sí. Per tant, ens estan parlant en aquest llibre de el que en diuen ells colonització mental, el que diu ell. No? Per tant, d'aquesta pulsió que tenim els catalans, o d'aquesta colonització, o d'aquest marc mental que ens han inculcat ja d'una manera clara, d'un marc espanyol. Llavors, el bilingüisme és un efecte més d'aquest marc, però si no desfem aquesta colonització mental que tenim, no? De pensar que doncs, ets mal educat si no contestes en castellà, etc, no? De pensar les coses en un marc espanyol, doncs no ens en sortirem. La Júlia, el pròleg, precisament parla de la persona una mica que va encunyar aquest terme de colonització mental, no? O lingüística, que era, ara no recordaré el nom, un senyor... Africà. Un africà Que va morir ara que no fa gaire. Jo molt tampoc poc no que va recordo morir, el nom, exacte, però... perquè és una mica complex. No? Sí, sí. Un senyor que ell, la seva llengua materna era el kikuyu, però que, clar, colonitzat pels britànics, doncs ell escrivia en anglès i bueno, era la seva llengua, diguéssim. I un dia se'n va adonar que no, la colonització europea no era només haver anat al seu país i haver ocupat, diguéssim, les instàncies de poder i de cultura, etc, sinó que la colonització precisament era haver-los canviat el marc mental, no? Llavors, aquesta és la font, d'alguna manera, que nosaltres en tenim un tant o més bo, que és un guineà mallorquí, que es deia Guillem de Fac, una persona, un poeta i un cantant, diguéssim, que també va morir al 90 i pico, no? I ell ja havia dit una cosa. Jo suposo que els africans tenen més el concepte de colonització una mica més clar i llavors se n'adonen d'aquesta traducció, diguéssim, de la colonització, que no és només física, sinó que també és mental. No? I ell va dir, en un dels seus poemes, diu, ens han canviat la ment els catalans mentre dormíem. Que més o menys ve dir això. Un conte de ciència-ficció. Bueno, és això. Però que és real. O sigui, realment la colonització és això, és fer-te canviar la manera de com veus tu el teu entorn vital, no? I per tant la llengua no deixa de ser una expressió d'això, no? Per tant, jo crec que és una presentació, malgrat que els dies són molt difícils, no? Perquè entre Sant Joan i Sant Pere i tot això, doncs la gent està una mica... Però bé, no cal dir que recomanem que la gent hi vagi. És una presentació... Perquè... Bueno, el Jordi Martí és una persona que és... Jo, algunes vegades que hem parlat, li comento, no? Ell és d'Ulldecona. Sí. De fet, bueno, no és d'Ulldecona, és de Tortosa, però viu a Ulldecona i fa vida allà i, diguéssim, no ha volgut fer carrera, diguéssim, político intel·lectual, no? Per la qual has de venir a Barcelona. Llavors, no té el ressò que hauria de tenir per la profunditat de la seva obra, no? I la profunditat intel·lectual de tot el que planteja, no? En realitat li costa molt anar a fer debats i anar a fer xerrades i està millor, diguem-ne, fent la seva feina. Exacte, ell és professor. És filòsof, de fet. És filòsof i és professor de filosofia a un institut de Mora. I té un web molt interessant, que ara no recordaré el nom, tampoc em sap greu no recordar-lo, però té un web molt interessant. Si poseu Jordi Martí Montllau, segur que us apareixerà Jordi Martí Montllau, perquè si no Jordi Martí n'hi ha molts. Jordi Martí Montllau i us apareixerà al web. Doncs, Jaume, ja hem arribat una mica al final. Només recordem aquest acte, dia 26, a les 7 de la vespre, a les 7 de la tarda, no sé si és tarda o vespre ja, avui dia amb tanta llum que hi ha fins a les 9, no?
Costa de Divespre. Doncs a les 7 de la tarda a l'Agrícol, el que en diuen la Sala Noble, que no sé, que té un nom, però li diem la Sala Noble. Sí, perquè l'altra és la Sala Kirchner, aquesta no ho sé, és la que dona la Rambla i per tant és una mica més... A l'Agrícol, ja ho trobareu, a l'Agrícol ja ho trobareu. Doncs moltes gràcies, Jaume, i ja anirem seguint aquesta temporada, no, perquè l'acabarem aviat, però la temporada següent, que començarà en setembre-octubre, doncs segur que tornarem a parlar del castell aquest i tornarem a parlar de la llengua. I moltes gràcies per haver-nos seguit fins aquí i nosaltres tornarem la setmana que ve. Que tingueu una molt bona setmana.